Fushigi Yugi, el joc misteriós. Una gran llegenda s'ha posat en moviment, revelant l'ésser i qui sóc en realitat. I un eco molt llunyà t'estimo i em du al teu costat. Les brites d'esperot inundant de llum un altre món ple de goig. I què puc fer per la persona que m'estimo tant, que estimo tant? No hi ha cap somni tan impossible que no es pugui fer. Regue cegues i penso que l'amor ho salva tot, ho salva cap a l'infinit. És en Tazuki, t'ho prometo! En Tazuki porta el senyal al cos! Deixa'm anar! Leiken, el cap dels bandits de la muntanya, va revelar l'existència d'en Tazuki, el 5è guardià de les 7 constel·lacions. Però abans que la Miyaka el pogués descobrir, va ser raptada per en Genro, un jove membre de la banda de bandits. Quan ella va descobrir que Leiken havia conspirat per convertir-se en el cap de la banda en absència d'en Genro, la Miyaka es va unir al jove fatiller i es van infiltrar a la base dels bandits. Finalment, en Genro va recuperar el seu lloc i el ventall de ferro encantat. Llavors, el fantasma d'en Tamahome se'ls va unir per art de màgia i, amb la seva ajuda, Leiken va ser derrotat. La ciutat de la recuperació. Tots els bandits es van disculpar davant la sacerdotessa de Suzaku i ella, és clar, els va perdonar a tots, però abans... I una altra cosa. Hi ha algú entre vosaltres que es digui Tazuki? Si és aquí, vull demanar-li que vingui amb mi. Ja no sé qui és. Tu saps qui és, oi? Bé, de fet no el conec, no sé qui és. Doncs si no ho sap... D'acord, jo sé qui és. Ho saps? Digue-m'ho. Està bé, però no vull que t'enfadis. Mira, Tazuki era el nom secret del nostre primer cap. I això, Miyaka, vol dir que és mort. En Tazuki és mort. Ho sento, em sap molt greu. Ja m'agradaria poder-lo retornar a la vida, però no podem. Ara ja s'ha acabat. I què farem? Escolta, Genro, si vols, demà anirem a veure la tomba del nostre antic cap. Potser el trobes a faltar. Què et sembla? Era un bon home. I ara què? Els necessitem tots 7. Encara que només en falti un dels 7 guardians, Suzaku no apareixerà. I potser en Tamahome no tornarà mai. Tornaré quan els hagis trobat a tots. I ara què farem nosaltres sense en Tazuki, senyor? No ho sé. És impossible fer retornar els morts del seu son, Noriko. Perdona, Cap. Jo n'he sentit a dir alguna cosa d'això. Ah, sí? Anant cap al nord, a Choco, hi ha algú que diuen que pot retornar els morts a la vida. Que ja ho ha fet un munt de vegades. Ei, tu, que ho dius de debò, això? Perquè si no... No ho sé, només és un rumor que corre. Doncs ara mateix me n'he d'anar cap a Choco a descobrir-ho. Miyaka. Encara que hi hagi una possibilitat entre 100 que sigui veritat, l'he de buscar. Però abans d'anar-me'n, vull menjar. Un bol d'arròs ben ple, sisplau. Ui! Adéu-siau, que vagi bé. Finalment ja són fora d'aquí. Carai, quina noia. No sé si és fantàstica o si és idiota. Realment ens ha fet fer coses ben estranyes. Fins i tot semblava que no ens sabéssim comportar com bandits de la muntanya. Els hem donat bon menjar i tot, Koji. Tant se val. Estic content d'haver recuperat el ventall i que ara tu siguis el cap, Genro. La sacerdotessa de Suzaku, eh?
Ja t'agradaria anar-te'n a l'aventura amb ella, oi? Au, vinga, no siguis ruc. Ara sóc jo qui mana. I aquest va ser l'últim desig del nostre antic cap. I a més, no suporto les noies. Doncs ja veig que ens ha sortit prou bé. T'he portat una mica d'aigua del riu. És fresca i és bona. Moltes gràcies. Aquesta carta que llegeixes és d'en Tamahome? Doncs sí. Perdona, deixa'm dir-te una cosa abans. Choco encara és una mica més enllà. No et descuidis d'anar bevent aigua, si no et tornaran a fallar les forces. Pobre noi. Darrerament em fa llàstima, Sa Majestat. Tot i que sap que t'estimes en Tamahome, ell t'ofereix tota la seva dedicació. És admirable. Noriko, i tu no estàs enfadat? Sincerament, he de reconèixer que em va sorprendre molt la força dels seus sentiments per tu. Però ja tinc clar, Miyaka, que he perdut la competició. Vull dir que encara que jo fos una dona, no tindria cap opció davant les noies com tu. Ja veus que no estic gens enfadat. Gens ni mica, no sóc com aquelles noies tan geloses. No et crec. Però tens raó. En Hotohori n'està molt de mi. M'agradaria saber com li va en Tamahome. S'estarà per sempre més així amb la Yui. Tamahome. Tamahome. Yui? Oh, gràcies a Déu que encara ets viu. He somiat que te n'havies tornat amb la Miyaka i que m'havies deixat aquí sola. No cal que t'amoïnis per res. Quan arribi el moment de marxar, te m'enduré amb mi. Ara l'únic que podem fer és creure amb la Miyaka i esperar-la. Tens raó. Senyoreta Yui, el senyor Nakago desitja veure-la. Bé, me n'he d'anar. Aviat hauré d'esmorzar. Ah, molt bé. Esmorzar, eh? Potser la Miyaka deu estar menjant en aquest moment. Mira que és golafre. Ja tinc ganes de tenir la seva cara somrient davant meu. O sigui que dius que en Tezuki dels Guardians de les 7 constel·lacions és mort? Sí, senyora. I per això la sacerdotessa de Suzaku s'ha anat cap a la ciutat de Shoko, al nord del país de Koran. Diuen que allà hi ha una persona que té el poder de retornar els morts. Es veu que tenen molts problemes per reunir els 7 membres de les constel·lacions de Suzaku. Deixem que s'hi esforcin bé i vosaltres manteniu la vigilància. Entesos! Fora d'aquí, fora! Què caram hi pot haver passat en aquest petit poble? Miyaka, mira el mirall. Això vol dir que segurament un dels guerrers de Suzaku és en algun lloc d'aquest poble. El símbol de la curació. Vols dir que és la persona amb els poders que ens van explicar, Hotohori? Fantàstic! Matarem 2 ocells amb un sol tret. Molt bé! Perdoni, que s'ha fet mal. No, perdona'm tu. És que no mirava per on anava, ho sento. Déu-n'hi-do, quina caiguda. Segur que no s'ha fet mal? No. Això passa moltes vegades. La Miyaka es posa tan neguitosa que fa coses de criatura. No, tranquil, no passa res. Jo trobo que la seva filla és molt maca. Perdoni, però em penso que no ho he entès del tot bé. Miyaka! Ho sento. Mira, és que les aparences ja m'han fet equivocar 2 vegades. I volia estar segura que realment era una dona. Em sap molt de greu tot això. Perdoni. Em sap greu. No passa res. Sóc jo qui s'ha de disculpar. Però que ens hi acostem, ja. Senyoreta Shoka. Gràcies a Déu. Per fi he arribat. Suposo que aquest és el pacient.
Es va passar més d'un mes patint. Llavors la febre li va pujar de sobte i de cop i volta es va morir. No s'hi amoïni. Ara me n'ocuparé, tranquil. Torna a ser viu. Però com s'ho ha fet? Ha sigut espantós. Mireu, ja fa molts mesos que ens va atacar una malaltia molt misteriosa. Provoca una febre llarga i molt alta que és més dolorosa que la mateixa mort. La gent diu que aquesta malaltia és obra del dimoni Xiconqui i els metges encara no han aconseguit trobar-hi remei. Xiconqui? La senyoreta Xoca no pot curar la malaltia, però així i tot sap retornar els morts a la vida. No tornen a tenir la salut d'abans, però moltes persones prefereixen morir de seguida i ressuscitar que viure amb el terrible dolor de la malaltia. L'hem trobada, Miaka. Pregunta-li de seguida. Senyoreta Xoca, sisplau, podria venir amb nosaltres ara mateix? Necessitem que una persona retorni a la vida. Us he de dir que no. M'agradaria venir amb vosaltres de debò, però no és possible. És que jo no puc tornar a marxar mai més d'aquest poble. No puc deixar aquí tota aquesta gent sense ningú que els ajudi. I, a més, si faig un sol pas fora d'aquest poble, perdré tots els meus poders. Molt bé. Aleshores li haurem de portar en Tazuki perquè el desperti. Haurem de demanar-li a en Genro i els altres si poden portar el taüt fins aquí. Això sembla un cementiri. Segur que ens hem equivocat de camí. Tornem enrere. No tenim temps, Kotohori. Hem d'anar buscant Tazuki tan de pressa com puguem. Miaka, espera't, què et passa? No et trobes bé? Tranquil, no passa res, però noto que tinc el cos molt calent. No, això és febre. Hem de tornar enrere. No! Més carn! No sortireu mai d'aquesta ciutat. La vostra carn és el nostre menjar. Noriko! Miaka, correu! Ràbia sagrada! Foc! Això és pitjor del que m'imaginava. Genro! Ja me n'encarrego jo! A terra! I no aixequeu el cap! Ràbia sagrada! Foc! Bé, si us he de dir la veritat, no pensava venir. Però he suposat que potser necessitaríeu protecció, i sé que cap de vosaltres no pot llançar foc. Genro, què hi fas aquí? Després de parlar-ne, hem decidit que en Koji fos el nou cap. Sé segur que el vell cap ho hauria aprovat. Per què, Genro? Innocent, que encara no te n'has adonat. Genro només és el meu àlies. Jo sóc en Tazuki, i em sap greu haver-te pres el pèl. Què? I per què coi no ens ho explicaves una mica abans tot això, tros de barrut? Després de tot el que hem passat, però per què? No tenia gaires més opcions. El nostre vell cap i tota la banda volien que jo fos el cap, i jo no els podia desmuntar el pla sense pietat. No m'agrada, però després n'hem parlat i tots han entès quina és la meva missió. És clar. Gràcies per haver vingut. Ara ja tenim el 5è guardià de les 7 constel·lacions de Suzaku. Miaka! Miaka, què et passa? Que no et trobes bé? Voleu dir que no... Ja fa molts mesos que ens va atacar una malaltia molt misteriosa. Provoca una febre llarga i molt alta que és més dolorosa que la mateixa mort.
Vols dir que això és el xiconqui? Escolta, Noriko, on és el meu cavall? Hem de tornar cap al poble tan de pressa com puguem. Sisplau, senyoreta Xoca, pot curar la malaltia de la miaca? Es veu que ha agafat la malaltia que tenen en aquest poble. Jo no hi puc fer res en això, ho sento molt. L'únic poder que tinc és per retornar els morts a la vida. No en tinc cap més, és a dir, que la miaca s'hauria de morir perquè jo pogués fer alguna cosa per ella. Dius que hem de deixar que la miaca es mori? Però estàs segura que no hi podem fer res més? Tranquils, no patiu per mi. Miaca. Estic segura que en algun lloc del poble hi deu haver algun metge. Hotohori potser no servirà de res, però per què no ho provem, Això és seda, oi, oi? Renoi, et queda perfecte. Fa molt per tu. Ja sabia que el color negre et quedaria molt bé. Sacerdotessa, perdoni que la interrompi, acabo de rebre una notícia. He pensat que aquesta notícia li pot interessar i fins i tot la pot divertir. La sacerdotessa de Suzaku ha agafat una malaltia molt greu. Pel que sembla, no se'n coneix cap remei i diuen que li provocarà un gran sofriment fins que li arribi la mort. La miaca. A veure, per què he de patir per ella, jo? Ja li està bé que li passi una cosa així. I quan la miaca ja no hi sigui, en Tamahome serà tot per mi. Però quina bestiesa! Quina mena de metge es negaria a tractar un pacient sense haver-lo ni tan sols explorat? No hi ha necessitat d'explorar-la. Té la malaltia de Xiconqui. Però un moment, hi ha un home en Mioyan que potser sabrà com ajudar-la. I com el podem trobar? No ho sé, no us ho puc dir. Se'n va anar del poble fa més o menys un any i encara no ha tornat. I ara fugiu d'aquí, que no vull que m'encomani la malaltia. Vostè és un poca vergonya. Almenys ens ha donat informació. Va, per què no anem a buscar aquest tal Mioyan? Tinc molta dolor. No puc continuar. Només em queden 2 membres més per trobar. Què faré ara? Au, va, no passa res. Tranquil·la, miaca. Senyoreta Xoca. Potser la senyoreta Xoca és el 6è guardià. Peix! Peix fresc! És peix d'avui! Vinga, treu la mà d'aquí. Aquest peix és meu. I es baralla amb un tipus gros com aquest per una miserable truita del llac? Sí, realment és increïble. Tot i en l'estat que es troba, la gana encara la domina. I fins i tot sempre mira de fer bona cara. És commovedor. Senyoreta Xoca, està pàl·lida, que no es troba bé. Tranquils, no em passa res. Estic cansada i me n'hauria d'anar cap a casa. Quan hàgiu acabat, veniu-me a veure una altra vegada. Ja el tinc! Només un autèntic monstre prendria el menjar de les mans a una persona malalta. Miaca! Estic esgotada. Cada vegada perdo més força. Això ja s'acaba. Miaca, vols dir que hauries de córrer d'aquesta manera? És increïble. A mi no m'ho sembla que estiguis malalta. Et tenim totalment encerclat. Surt amb to de pau i amb el meu peix. Repeteixo, et tenim totalment encerclat. Surt amb to de pau i amb el meu peix fresc. Anem fins allà. Quants medicaments? Aquest podria ser en Mioyan, l'home que cura de qui ens han parlat? Escolti, per casualitat vostè és en Mioyan, senyor? Si l'és, visiti aquesta noia, sisplau. Està malalta. Per favor, senyor, està perdent força per moments a causa de la malaltia epidèmica. Sisplau, senyor Mioyan. Fins i tot estic disposada a oblidar que m'ha pres el meu peix. Era una truita de llac molt apetitosa, però ho podré oblidar. Ho sento, però jo no sóc metge. Aneu-se'n. Què? Esclar, però els animals sí que els tracta, oi que sí? Sí, però jo no en vull saber res de les persones. Fora! D'acord, tranquil, home. Si només per preguntar ja et tracten així. Miaca, què passa? No ho sé. No puc bellugar les cames. Miaca. No entenc per què ens ha tractat així. Jo he notat que en ell hi havia bondat. Miaca, què et passa? Aguanta, Miaca! Sí, va, desperta't. Com és que ara t'adorms? I no hi podem fer res, nosaltres? Viure gaire més temps en aquest estat només fora una autèntica tortura per ella. Sí, ja ho sé. Hem de trobar la manera d'alleujar-li el sofriment. Ho sento, però ara només podeu fer una cosa per ella. Creieu-me, mateu-la immediatament.
Amb els meus poders jo la podré despertar de seguida i viurà amb una salut més bona que la d'ara. Realment esperes que fem això? Escolteu, a mi em sembla bé. Necessito molta més força per buscar els altres guerrers de Suzaku. I aquest dolor no el podré suportar, és massa per mi. Si no ho provem, segur que no tornaré a veure més en Tamahome ni la Yui. Sisplau. La sacerdotessa de Suzaku va contraure la malaltia epidèmica i va passar grans sofriments amb febre i molt dolor. Segons la senyoreta Shoka, l'única manera de salvar-la era llevant-li la vida, matant-la. Sisplau, podeu sortir tots de l'habitació? Què? Jo mateix la mataré. Hotohori, perdona'm que et carregui tanta responsabilitat. Em penso que vull que em clavis l'espasa perquè m'agrada molt el yakitori. Comptaré fins a 3 i me la claves de pressa, d'acord? Llavors va ser com si despertés d'un vell somni mort feia molt de temps. Mai m'hauria imaginat que jo podria tenir la immensa sort de retrobar-te. Entre la multitud miraves fixament la noia que duia el meu pentinat. Una noia especial que et seduïa per formar una parella. Les mirades es van trobar, vaig saber gairebé a l'instant que era jo l'escollida i venies a mi. I la intensitat dels batecs del cor fa bullir la sang per tot el meu cos. M'he de mantenir ben ferma i resistir, he de procurar no perdre el control, però no corris tant, que m'espantaràs. Sóc com